La imatge d'Artur Mas signant el decret de convocatòria de la consulta del 9 de novembre posa en marxa un procés que implica de ple els ajuntaments. Avui mateix els consistoris han rebut una carta on se'ls demana que abans de 10 dies diguin quins col·legis electorals hi haurà i on es col·locaran les urnes per votar la consulta. De cara al pròxim cap de setmana, a més, hi haurà un acte entre els ajuntaments que han dit que donaran suport a la consulta. Com sabeu, 36 dels 43 ajuntaments del Vallès Oriental han dit sí al dret a decidir i sí a la consulta. Aquests alcaldes baixarem a la plaça de Sant Jaume el dissabte a les 11 del dematí a entregar-li personalment al president el certificat de l'acte de ple en la qual donem ple suport a la consulta. Com passa a les eleccions, el secretari municipal serà el representant públic encarregat d'organitzar tot el procés. A partir d'ara, la Generalitat anirà comunicant els pròxims passos a fer, com quan envien les urnes i quan es constitueixen les meses electorals. El 91% dels ajuntaments, de Catalunya han donat suport a la consulta. Evidentment que estem frisosos perquè això passi i perquè al cap i a la fi puguem votar. Tot i que la majoria d'ajuntaments ja han votat la moció, encara en queden alguns on no s'ha fet. És el cas de Granollers, on aquest dimarts es farà aprofitant el ple ordinari. Precisament avui s'ha conegut que l'Ajuntament ha demanat que s'utilitzin els locals i meses de les eleccions europees del mes de maig.